I parlem ara d'una altra qüestió. Prop de 14.000 ciutadans de Balears pateixen psoriasi, una malaltia crònica de la pell que a dia d'avui no té cura. A més, els afectats sovint tenen problemes emocionals. A Joana Maria li diagnosticaren psoriasi fa 5 anys. Ella assegura que ho du bé. En molts d'altres casos, però, la malaltia acaba afectant de manera psicològica el pacient. Les persones amb psoriasi tenen una pell que no agrada i comença moltes vegades per tenir una falta d'autoestima. I amb la falta d'autoestima et costa més relacionar-te amb altres persones. Això sí, no afecta tothom per igual. L'afectació de les persones no depèn de la quantitat de les lesions. Hi ha persones amb 4 lesions petites i que els afecta moltíssim a la seva imatge. A vegades simplement és una qüestió de com se senten elles. I en canvi persones amb psoriasi més extensa passen del tema i a vegades no es tracten. Per això, insisteix, és molt important el suport psicològic i tenir una bona relació amb el metge. Fins ara se'n desconeix la causa. Això sí, gràcies a la investigació s'han aconseguit medicaments que ajuden a minvar els seus efectes. El tractament dependrà de l'extensió, de la gravetat de les lesions. Començarem amb un tractament tòpic, purament cutani, i llavors anirem pujant els escalons fins a un tractament sistèmic, i el darrer de tot que tenim són els tractaments biològics, que a dins són espases, les estem fent. A més de les lesions a la pell i els possibles efectes psicològics, gairebé el 40% dels malalts de psoriasi poden desenvolupar artritis. Això afegeix dolor i inflamació de les articulacions.